començar a remar a pandèmia, al 2020, amb una necessitat molt gran de fer esport fora d'un espai tancat. Estic en el departament comercial, porto un equip de persones amb bastanta responsabilitat per una empresa suïssa, molta exigència també des de l'altra banda. I l'Anna és una persona que molt normal, no? Ha estudiat, ha treballat, treballa molt i llavors doncs, és sempre bo buscar quina part de la teva vida et falta, no? Fora d'això. Primer és molt d'esforç, la veritat, en aprendre tècnica, en aprendre el fet d'anar sempre tots a una, no? Tens aquesta pressió de ho faràs bé, no ho faràs bé. Bueno, no sé, un cop ho proves, jo crec que t'hi enganxes. Vaig passar per un club, vaig passar per un altre i vaig dir, em quedo aquí a Premià. És un esport molt exigent, però és com que entres a deixar-te portar, no? Que el timoner em digui què haig de fer i jo només obeiré, no? Jo sempre ho dic en el meu equip de rem, dic, és que és el meu millor moment del dia. O sigui, aquest aire, aquest companyerisme entre tots, el que comparteixes, a més, no només les paraules, sinó que comparteixes què t'ha passat avui, perquè portes mala cara, no em trobo bé. Jo no ho havia trobat abans en ningú altre esport. La crida està clara, és qualsevol persona que ens pugui ajudar en el fet de poder continuar creixent com a club, doncs estarà més que benvingut.